El primer que vull fer en aquesta compareixença és mostrar la meva solidaritat amb Oriol Junqueras, Raül Romeva, Jordi Turull, Dolors Bassa, Carme Forcadell, Joaquim Forn, Josep Rull, Jordi Cuixart i Jordi Sánchez. També amb les seves famílies i amb totes les seves persones estimades que ara mateix estaran passant per moments molt durs. També vull llançar un missatge a totes les persones, independentistes i no independentistes, que avui ens sentim ferides per aquesta sentència i que necessitem alçar la veu perquè no es normalitzi aquesta situació d'injustícia. Des del principi, per les condicions en què s'ha donat, aquest judici ha estat un retrocés en l'estat de dret, amb unes acusacions que responien més a una voluntat de venjança que no pas a la de fer justícia. El conflicte obert sobre la relació entre Catalunya i Espanya no es resoldrà amb més judicis ni amb més presó. No ens cansarem de repetir-ho. El conflicte que vivim a Catalunya és polític i no és un conflicte entre dues posicions. Afortunadament, Catalunya és un país plural i divers i totes les posicions han de ser escoltades. Com a alcaldessa de Barcelona em comprometo a treballar amb tres objectius: la llibertat, el diàleg polític i les solucions democràtiques al conflicte. En primer lloc, hem de treballar per la llibertat de tots els presos i preses polítiques, els que avui la sentència els condemna a presó. Tothom coneix les importants discrepàncies polítiques que tinc amb l'estratègia dels líders polítics independentistes, però alhora estic segura que només amb la seva llibertat tornarem a una situació de normalitat democràtica que superi el bloqueig actual. En segon lloc, hem de construir entre tots escenaris que contribueixin al diàleg estable, a la sortida política al conflicte que vivim. Barcelona com a capital de Catalunya, com a ciutat amb una gran tradició en el diàleg i en l'acord, es posa al servei de trobar aquesta sortida. En tercer lloc, hem d'oferir solucions democràtiques al conflicte. I per això vull apel·lar a la responsabilitat institucional. Els que avui tenim responsabilitats a les institucions tenim davant un gran repte i hem d'estar a l'alçada del moment. En el futur, i ja des d'avui, hem de treballar per la llibertat, el diàleg i les solucions. Però també, en dies com el d'avui, és més necessari que mai humanitzar la política. Respectant la diversitat d'opinions, faig una crida a tots els líders polítics a ser sensibles davant del patiment que suposa la crueltat d'aquesta sentència i els anys de presó que comporta. La distància ideològica mai, absolutament mai, pot ser excusa per deixar d'empatitzar, d'escoltar i d'entendre les raons de l'altre. I això és especialment exigible a qui té més poder, començant pel president en funcions del govern de l'Estat, perquè mostrar empatia és un senyal de fortalesa, no de feblesa. La política s'ha allunyat massa d'aquests valors d'empatia i d'entesa, però no podem renunciar a fer-ho diferent, perquè és l'únic camí possible.